El donant despistat. El donant despistat és aquest donant que no se'n recorda la darrera vegada que va fer una donació de sang. Li diuen, quina va ser la darrera vegada? No, res, igual feia 45 anys que no anava a donar sang. A veure, un moment. Donant de sang està bé que sigui de manera continuada. Podrien aquests... No, jo sóc donant de sang. Sí, perdona, però la darrera vegada fa 45 anys. Encara no s'havia inventat l'agulla hipodèrmica aquesta. És tan despistat que l'infermera li diu, perdoni, on té la vena? Ai, la vena. Però sí, me l'he deixat a casa. Oh. I tu, quin tipus de donant ets? Ens és igual, perquè us necessitem a tots. Marató de donants de sang 2.0 de Catalunya, del 17 al 24 de gener. Apunta't a donarsang.gencat.cat.